Agafarem aquesta salsa, la passem pel colador xinès i l'aboquem sobre el gall fet a trossos. I ho coem al forn un quart d'hora més. Jaume, espero que aquest gall tan elaborat sigui del teu agrat. Marta, doncs jo espero que aquesta cuixa i aquesta ala em facin passar la gana. Fets amb llard i oli d'oliva, aquests rostits farcits són per llevar-te'n els dits. I és que, per sucar-hi pa, la massa te'n va i no saps què ho fa. Que vulguis o no vulguis, amb aquests guisats sempre acaben amb els dits muntats. Per no embrutar el tovalló, a la primera ocasió, quan la gent està badant, de tant en tant te'ls pots anar llevant. Jo, com que tothom està mirant i és una falta d'educació, no ho podré fer. Però en aquesta ocasió, de ganes, me'n moriré. Bona cuina, ja veurem si ho faré.